El Ministeri de Transports avança en el projecte per a duplicar la línia de ferrocarril entre Gandia i Cullera. Arranca el camí a la normalitat amb la retirada de la mascareta en el transport públic. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, en una recent visita als Ministeris de Transports i de Transició Ecològica, ha conegut els detalls del projecte de desdoblament de la via entre Gandia i Cullera i ha aconseguit destacats compromisos. I és que la Direcció General de Planificació i Avaluació de la Xarxa Ferroviària, organisme dependent del Ministeri de Transports, s'ha compromès amb l'alcalde de Gandia a que abans de que finalitzi el present any es pugui tramitar ja l'emissió de la Declaració d'Impacte Ambiental de la duplicació de la línia de Rodalies. De fet, la informació complementària i els estudis que ha sol·licitat el Ministeri per aprovar el projecte ja s'han encarregat a l'empresa pública Ineco, un treball que compta amb un pressupost de 400.000 euros i que ja s'està redactant. Segons les estimacions, el desdoblament ferroviari afavorirà que els usuaris de les Rodalies retallen la durada del trajecte de Gandia a València en uns 10 minuts, el que incrementarà la competitivitat de la línia C1. D'igual forma, la nova infraestructura situarà Gandia i a les seues empreses en una excel·lent posició d'eixida si es desenvolupa finalment una connexió d'esta línia amb el corredor mediterrani, donades les múltiples possibilitats que suposaria en quant a transport de persones i mercaderies. L'alcalde Prieto ha destacat a més que esta millora del tren referenciarà la ciutat com un pol d'atracció per a inversors i sectors productius que desitgen establir-se en la zona. Però este compromís no era l'únic que aconseguia el socialista en la seva visita als ministeris. De fet, Prieto ha avançat que les pròximes setmanes acudiran a Gandia representants dels ministeris per a formalitzar un protocol que establisca no sols el full de ruta amb les diferents reivindicacions pendents de competència estatal a la ciutat, sinó que es posarà negre sobre blanc com es desenvoluparan i les dates en les quals està previst que s'executen. El socialista ha estat clar. Es tracta d'infraestructures com l'accés nord a la platja de Gandia, que converteix que a l'actual entrada a la Nacional 332, paral·lel a la Seca del Rei, en un bulevard amb via duplicada, similar a la remodelació que ha sofert la Nazaret Oliva i que al mateix temps es permet a la connexió del Castell del Bairen amb la Marxal, la qual cosa dotaria a este bé d'interès cultural d'unes enormes possibilitats des del punt de vista turístic. L'edil responsable de la Setmana Santa de Gandia, Miguel Ángel Picornell, anunciava aquest cap de setmana en les seues xarxes socials que la Junta Major de Germandats i l'Ajuntament de Gandia signaran pròximament un protocol general de col·laboració que inclou com a clàusula més important la intenció d'impulsar el procediment de licitació per adquirir el local on en un futur s'establirà la seu del Museu de la Setmana Santa de Gandia i que servirà també de depòsit i exposició de les diferents imatges de les Germandats. Però mentre arriba este moment i per a solucionar la falta d'espai de l'actual museu de cara a la Setmana Santa vinent, l'Ajuntament ha anunciat que augmentarà la subvenció a la Junta de Germandats d'enguany perquè puga disposar de la nau de l'antic lavadero Rodríguez Alfaró situat al carrer Sant Rafael. D'aquesta manera, el divendres sant, les Germandats podran deixar així en dipòsit les imatges una localització més pròxima al punt d'eixida de la processó. En la pròxima assemblea de març, l'alcalde José Manuel Prieto donarà tots els detalls del final d'unes converses que van arrencar el juliol de 2020 després del Congrés de la Setmana Santa de Gandia. 25 anys després de que s'establira com una exigència legal, Gandia ja compta finalment amb el seu catàleg de béns i espais protegits en l'àmbit del patrimoni cultural. Al cap d'un any de treball de camp d'un equip tècnic de més de 20 persones, liderat per l'Institut de Restauració del Patrimoni de la Universitat Politècnica de València, s'ha remès a la Conselleria de Cultura el document amb 121 béns protegits en la secció d'Arquitectura, 83 en la d'Arqueologia, 57 en la d'Etnologia i 38 en la de Memòria Històrica. Ho avançava Telesafor el passat 12 de gener, un catàleg que compta amb 5 nuclis històrics tradicionals, protegits com a béns de rellevància local: Beniopa, Benipescar, la Vila, el Raval i l'Alqueria de Martorell, amb un total combinat de fins a 627 edificis de tipologia tradicional, estudiats i inventariats. Tal com ha explicat la delegada de Patrimoni Cultural, Alicia Izquierdo, este document és un instrument urbanístic de primer ordre que regirà els usos i actuacions dins dels edificis i nuclis protegits. No sols parlem d'un inventari de patrimoni local, és a dir, perquè molta gent dirà, bueno, pues ja està fet, no? Cada edifici té una fitxa, pues mira que bé quantes coses té Gandia. El catàleg no busca aquest objectiu, busca també altres objectius que van molt més enllà, que és un instrument urbanístic de primer ordre que va regir
els usos i les actuacions dins dels edificis i dels nuclis protegits. És a dir, no sols és una fitxa tècnica que especifica les característiques de cada element patrimonial, sinó que marca, podríem dir-ne, el seu futur, no?, i la seva protecció també. L'arqueòleg municipal de Gandia, Joan Negre, ha donat a més compte de la sol·licitud realitzada pel Consistori Gandia per a que les competències en matèria d'autoritzacions arqueològiques passen en l'àmbit local de la Conselleria al Servei Municipal d'Arqueologia de l'Ajuntament de Gandia. Amb això, indica Negre, s'agilitzarien tràmits de possibles actuacions en estos béns protegits. Aquesta designació genèrica el que obligava era que, com nosaltres no teníem cap instrument que els delimitava i estipulava exactament el que es podia i no es podia fer, havien d'anar a València, València havia de decidir i havien de tornar. Ara que Beniop va venir a pescar, el Raval, l'Alqueria de Martorell i la Vila estan dins del catàleg, nosaltres hem definit tot el que es pot fer, el que no es pot fer, com s'han de modificar les coses, i ara ja no hauran d'anar a València. L'únic tràmit que ens falta aconseguir la competència per agilitzar ja finalment aquest procés és l'arqueològic. La mascareta a poc va perdent pes i quasi està a punt de desaparèixer. Això sí, no per complet, però en el transport públic el pot fer en breu. És la proposta de la ministra de Sanitat, Carolina Darias, que ha assenyalat que el pròxim 7 de febrer deixarà de ser obligatori l'ús de la mascareta en el transport públic, una mesura que marca el camí cap a la normalitat. Així ho veu també la regidora de Sanitat de Gandia, Liduvina Gil, qui considera que aquesta relaxació de les mesures és possible perquè les xifres de contagis han demostrat que de moment es tracta d'una malaltia controlada gràcies a la vacuna i als tractaments. La regidora ha afegit que alguns països ja l'han eliminada per complet, però no obstant això, la gent continua portant-la i per això Liduvina Gil també ha apuntat que recomana el seu ús a les persones vulnerables. De moment, el govern central posarà fi a l'obligació de portar mascareta en el transport públic, però es mantindran establiments i serveis sanitaris en els quals s'inclouen residències, farmàcies i clíniques dentals, tant per a treballadors com per a visitants. La regidora Liduvina Gil ha afegit que en els centres de majors de Gandia, des de que es va eliminar l'ús de la mascareta, no s'ha produït cap incidència. Recorden també que la inoculació de la quarta dosi de la vacuna està en marxa i aquells que desitgen rebre-la poden sol·licitar cita en el seu centre de salut o en l'aplicació Més Salut. L'estació de Rodalia de Gandia comptarà en breu amb un nou ascensor. Renfe començava la setmana passada les obres d'instal·lació d'un equip d'elevació que compta amb una inversió superior als 225.000 euros i té un termini d'execució de 3 mesos. L'obra suposa l'eliminació de l'antic ascensor i la col·locació i posada en servei del nou elevador, però en una ubicació diferent al que està funcionant en l'actualitat. Uns treballs inclosos en el pla ascendent d'estacions de Rodalia. Aquesta actuació comporta l'execució del nou castellet per a un ascensor panoràmic elèctric amb capacitat per a 8 persones, a més d'una nova passarel·la de connexió entre el vestíbul existent i el nou. De la mateixa manera, la reforma inclou la renovació del passamàs de l'escala fixa existent, la col·locació d'un nou paviment de senyalització en els accessos a l'ascensor en tots dos nivells, així com escala fixa. Quan finalitzi la col·locació de l'elevador, es procedirà a la retirada de l'antic, a més de tapiar l'accés. També s'eliminaran estors i baranes d'accés en l'andana 1. Ni el fred ni la pluja han pogut amb el porrat de Sant Antoni que es va celebrar el passat cap de setmana en la Font d'en Carròs. El porrat dels cabuts i les cabudes començava divendres a l'obertura dels diferents espais i la inauguració de l'exposició Escaus la Font d'en Carròs al Saló de Plenaris de l'Ajuntament. Animació de carrer, mercat medieval i fira d'atraccions o les paradetes de les associacions han sigut els espais més visitats del porrat. Llocs on poder comprar productes artesanals i descobrir antics oficis. Sense dubte, el dissabte va ser el dia gran del porrat de Sant Antoni i és que l'oratge acompanyava. La segona concentració de vehicles a motors i els cabuts i cabudes van ser este dia protagonistes. El grup de danses Trapits feia ballar a Romaneta de Vilaragut, Remediers i Antonino. La recuperació de dos antics cabuts de la parròquia va ser una de les novetats del porrat d'enguany, com comentava l'alcalde de la Font d'en Carròs, Pablo Puig.
intentar recuperar era el que tornaren a eixir a ballar, en aquest cas, de mans del grup Tarpeix de Beniarjó, pues, han col·laborat amb nosaltres i han tret, en aquest cas són 6 cabuts, 2 són de l'Ajuntament, els altres 2 eren que tenia l'Església, no? Que eren de tota la vida, han estat en l'ermita Sant Antoni i estrena a traure, i 2 més que ens han portat del poble, diuen 2 gitanos, que són 2 del poble de Falcofer, que també han vingut a ballar-los. La part més antiga que es feia abans, el traure els cabuts, sempre treien de vesprada, jo me'n recordo quan era jove, que treien cabassos en xutxeries i anàvem a tot darrere dels cabuts i la música per a replegar. I en aquest cas, pues, bueno, hem intentat, després de tot este paró que hem tingut, pues, anar recuperant a poc a poc totes aquestes tradicions. El Porrat de Sant Antoni és també un punt de trobada per a diverses associacions del poble i de la comarca que aprofiten aquest espai per a donar a conèixer la seva tasca i recaptar fons. La crema de la foguera, amb la participació de la colla de dimonis Ingabà i un espectacle medieval, van posar el punt final a la jornada del dissabte. Per desgràcia, la pluja va fer acte de presència diumenge. La majoria d'actes es van suspendre o canviar d'ubicació, com la benedicció d'animals que es va traslladar al patronat. I és que el que sí es va poder celebrar va ser la dènou trobada de boixeteres i el dinar del tradicional putxero. Més de 300 persones van gaudir del putxero, que va posar el punt final a la jornada del diumenge i a esta edició del Porrat de Sant Antoni a la Font d'en Carròs.